Bé, doncs, benvinguts a aquesta sessió, aquesta píndola formativa que hem organitzat des de la Direcció General de Fons Europeus. És una sessió doncs, formativa dirigida als gestors i les gestores dels departaments que esteu doncs, començant a treballar amb el que és el mecanisme de recuperació i resiliència. Aquesta sessió l'hem organitzat doncs, amb la col·laboració de l'Escola d'Administració Pública, que ens ha ajudat molt en el que ha sigut tota la part organitzativa i de pensar doncs, com havíem d'estructurar-la i desenvolupar-la. Per tant, vull donar les gràcies a l'escola. I després doncs, tenim, a part doncs, de les persones de la Direcció General de Fons Europeus, que estaran avui aquí, també tenim la col·laboració doncs, de persones d'altres àrees, com és l'àrea de comunicació del propi departament, que és la de Laura Maza, o l'Isidro Begón de la Direcció General de Funció Pública, per la part del pla antifrau, amb qui hem estat col·laborant amb els temes del pla antifrau, també la Maria José Hernando de la Direcció General de Promoció Econòmica i del Departament d'Economia per la part d'ajuts d'Estat. I després també hi haurà com a ponent la Gemma Gené, que s'ha incorporat ara a l'equip de gestió de l'MRR. I després jo mateixa, que us faré doncs, la part inicial i conceptual del que és el mecanisme de resiliència. D'acord? I després, evidentment, doncs, la Maribel, que ens ha estat ajudant també amb tota la logística de la sessió. Doncs bé, ja sense més, vaig a compartir la pantalla, el que és la presentació. D'acord? Molt bé. Bueno, doncs aquí teniu l'índex. Faré primer doncs, una contextualització del que són els fons Next Generation. Després donaré el marc regulador principal, la normativa que d'on surt tot plegat. Després entraré ja a explicar els conceptes claus per tota la gestió del mecanisme de resiliència, els conceptes claus que heu per entendre com funciona la dinàmica. Després hi ha els principis de la gestió de l'MRR i aquí doncs, és on ja doncs, explicarem doncs, a cada un dels principis claus que és per la gestió d'aquesta que ens marca la normativa i és on intervindran també la resta de ponents. Després doncs, parlarem també de l'eina de gestió i les properes passes. Farem una petita pausa per preguntes a la meitat de la sessió. Hi haurà dos torns de preguntes, una doncs, al final del punt 4, després dels conceptes claus i després al final. D'acord? Per tant, us demano, si us plau, que les preguntes les aneu, si voleu anar, si, a mesura que us vagin sortint les preguntes, les aneu posant en l'apartat de Q&A, que és aquesta icona que teniu a sobre de la pantalla, que posa doncs, Q i A. Aquí, doncs, que són qüestions i respostes, doncs, aquí aneu posant les preguntes. I les anirem, doncs, després del punt 4, les contestarem, d'acord? Doncs bé, ja comencem, anem a començar, d'acord? Primer, doncs, l'objectiu d'aquesta sessió, vale? És donar-vos doncs, tota la informació. Vosaltres que esteu als diferents departaments de la Generalitat i els diferents organismes de la Generalitat que esteu gestionant els projectes del que seria doncs, el mecanisme de resiliència. Per tant, volem aprofundir en què tingueu doncs, tots els coneixements, els fonaments pels quals doncs, es gestiona el que és el Next Generation i el mecanisme, identificar tots els requisits de control de l'execució del mecanisme de resiliència i després entendre quin rol teniu els departaments no? i quines responsabilitats. Perquè durant tot és un tema important saber fins a quin punt som responsables de la gestió d'aquest nou finançament. D'acord? Bé, doncs ja passem al tema de la contextualització. Aquí, a veure, és important el context perquè és un moment molt, diguem-ne, històric, des d'un punt de vista del que és la dinàmica dels fons europeus. Doncs el tema és que la Comissió Europea, després, doncs, durant el que va ser la pandèmia, doncs va poder
d'alguna manera, accedir al mercat per poder tenir un paquet de recursos, havia un endeutament, va poder accedir amb un paquet de recursos addicional al que seria el pressupost comunitari. El pressupost comunitari, sabeu que és un pressupost que està finançat amb aportacions dels estats, i aquestes aportacions es configuren un pressupost a 7 anys. Per tant, a juliol del 2020, de 2020 es va negociar el que era el marc financer plurianual amb aquest bilió d'euros, d'acord? I sobre aquest pressupost comunitari habitual, des d'on es gestionen les polítiques de cohesió, la política agrícola, la política de recerca, etc., sobre aquest pressupost habitual s'afegeix el paquet de recursos Next Generation, que és un finançament addicional al que ja disposa la Comissió Europea. Per tant, aquests recursos addicionals obtinguts del mercat, per primera vegada a la història, la Comissió té l'autorització per part dels estats de poder-se endeutar, recorreix al mercat i obté aquest paquet de recursos, que són aquests 750.000 milions d'euros, per al període des del 21 fins al 26. El que passa és que l'execució, ja parlarem del calendari d'execució, però de fet és fins al 2026 en aquest cas. Aquest nou paquet de recursos, els 750.000 milions d'euros, bàsicament té tres potes. Una pota és per uns projectes paneuropeus, per unes línies de finançament que gestiona directament la Comissió a través d'instruments europeus, que bàsicament van al Fons Europeu d'Inversions, al Banc Europeu d'Inversions, etcètera, que és aquest 4%, aquests 30.000 milions d'euros, diguem-ne, el paquet més petit. Després tenim el paquet RIAC. El paquet RIAC són aquests 47.500 milions d'euros, que bàsicament és un fons per promoure la cohesió econòmica i social i territorial, i són fons que es posen addicionals sobre altres fons existents, com és el FEDER, com és el Fons Social, etcètera. Per tant, funcionen de la mateixa manera que funcionen els fons FEDER o el Fons Social, per tant, amb programes operatius a nivell regional, d'acord? I després es crea el nou fons, que és el mecanisme de recuperació i resiliència, dotat amb aquests 672.500 milions d'euros, que és un fons totalment nou, el mecanisme totalment nou, destinat a la recuperació sostenible, resilient i focalitzada en la transformació, la digitalització i la reindustrialització d'Europa. Al final el que es vol és que després de la pandèmia hi hagi recursos no només per la recuperació econòmica, sinó també per convertir Europa en una Europa molt més resilient, perquè amb la pandèmia hem vist que tenim moltes mancances i hem de poder ser més resilients a crisis com ha sigut aquesta pandèmia, i al mateix temps treballar per la propera generació, que seria ja amb una transformació des d'un punt de vista de sostenibilitat, de digitalització i també de reindustrialització. Llavors, quines són les principals diferències entre el que seria els fons de la política de cohesió, i en aquest cas seria RIAC, amb el mecanisme de resiliència? I això és important. Com bé sabeu, a la Generalitat ja tenim molta tradició de gestió dels fons de la política de cohesió, Fons Social, FEDER, FEADER, etc. El mecanisme de resiliència funciona d'una manera diferent. És un fons europeu, però funciona d'una manera diferent. I és important entendre la diferència. Primer, els fons de la política de cohesió, o el FEDER o el Fons Social, estan orientats a l'execució. A mesura que s'executen, es van alliberant els recursos. En canvi, els fons del mecanisme de resiliència estan orientats als resultats. És a dir, que en funció dels resultats que es van obtinguent de les actuacions que es desenvolupen, es van alliberant els fons. Per tant, els pagaments, en el cas dels fons de la política de cohesió, es fan en funció de l'execució comptable dels fons. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, es fan
els pagaments es fan en funció del compliment i les fites i objectius. Són el compliment d'aquestes fites i objectius marcats amb el Pla de Recuperació i Resiliència, que després us comentaré que ha desenvolupat l'Estat. En el cas de la política de cohesió, són fons regionals destinats a les regions europees i, per tant, el nivell regional és qui té, diguem-ne, més pot dissenyar quin tipus d'actuacions es poden desenvolupar. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, és un fons que va destinat a l'Estat, a l'Estat membre. Per tant, és una subvenció que dona la Comissió Europea a l'Estat. I això és una diferència molt important. L'Estat és qui acaba dissenyant les actuacions que s'han de fer i, a més, rendint comptes davant de la Comissió Europea. El finançament, en el cas de les polítiques de cohesió, és cofinançament. Per tant, hi ha aportacions per part de la Generalitat quan s'estructuren els programes operatius. I en el cas del mecanisme de resiliència, el finançament és el 100%. En el cas de la subvenció, és totalment el 100%. I, finalment, un altre aspecte molt important és el tema del control. En el cas de tots els que són els fons europeus de la política de cohesió, el control és ex ante, vol dir que no es cobra si no hi ha un control previ. Ja sabeu que anem gestionant aquests fons que anem tenint diferents nivells de control i, a funció d'això, després es certifica la despesa i es cobra. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, el control és ex post. Això què vol dir? Doncs que es pot anar gestionant els recursos i que després hi ha un control d'aquests recursos. El que passa és que aquesta gestió ha de ser, doncs, has de poder, des de l'administració, tenir previst tota una sèrie de mecanismes previs, molt importants, diguem-ne, per tal que després, quan et vinguin els controls, doncs estiguis preparat. Però el que és important d'entendre és que els pagaments de les subvencions, diguem-ne, no estan sotmeses a una fiscalització prèvia, des d'un punt de vista de control. D'acord? Molt bé. Quin ha sigut l'impacte de Next Generation a Catalunya? Per un costat, doncs, amb fons REACT, per l'altre costat, amb fons del mecanisme de resiliència. Amb fons REACT ens han arribat, doncs, aquests 1.706 milions d'euros, d'acord?, que, diguem-ne, es van doncs, regionalitzar per part de l'Estat ja des del principi, dels 12.000 milions que tenia l'Estat, doncs 10.000 van anar a les comunitats autònomes i van arribar a aquests 1.706. I després va haver-hi un altre capítol, que era pel Ministeri de Sanitat, pel tema de les vacunes, que després van acabar arribant a Catalunya aquests 241 milions d'euros. En aquest cas, són tant de Fons Social com de FEDER, que són els fons on s'ha articulat el RIAC, ja s'han programat les actuacions i s'estan ara implementant. En aquell moment es va decidir de programar actuacions que anessin a finançar actuacions de la Generalitat, per tot el que ha sigut l'impacte de la pandèmia. El cas de l'MRR. En el cas de l'MRR, el fons que va rebre Espanya eren aquests 140.000 milions d'euros, de meitat en forma de transferència, l'altra meitat en forma de subvenció. L'Estat va presentar un pla, però només optant a la part de subvenció, que són 69.551, concretament. Només ha optat a la part de subvenció. Ara l'Estat ja s'està plantejant d'optar també a la part de préstec. Però, de moment, tot el que ha sigut, tot el que estem rebent per part de l'Estat del mecanisme de resiliència és en format de subvenció. D'aquests 70.000 milions d'euros que contenia el pla, el 2021 l'Estat va pressupostar aquests 24.198 milions d'euros, dels quals va repartir a les comunitats autònomes 9.757, i a Catalunya li han arribat aquests 1.000, a la Generalitat de Catalunya li han arribat aquests 1.491,9 milions d'euros. Per tant, el 14% de tot el que ha repartit l'Estat per les comunitats autònomes. En paral·lel, l'Estat també ha fet
diguem-ne, ha fet subvencions directes a altres entitats públiques, no només la Generalitat, sinó altres entitats públiques, com són doncs, universitats, centres de recerca o entitats locals, durant el 2021 per valor de 121,8 milions d'euros, d'acord? I, a més, també doncs, va començar a publicar convocatòries d'ajuts a nivell dels ministeris, de les quals ja s'han resolt aquests 1.701 milions d'euros durant el 2021 i hem comptabilitzat que les entitats catalanes, empreses, organitzacions, etc., beneficiaris de les subvencions, han captat aquests 290,7 milions d'euros. En total, això vol dir que a Catalunya han arribat aquests 1.904,4 milions d'euros del mecanisme de resiliència, que suposa un 7,8% sobre aquests 24.198 milions d'euros del 2021, d'acord? Això és perquè entengueu les xifres en general, vale? Com hem treballat des de la Generalitat amb el tema del Next Generation, eh? Des de quan es va aprovar el paquet de recursos Next Generation i el que va ser doncs el concepte de Next Generation per part de la Comissió Europea al juliol del 2020, d'acord? De fet, l'Estat va fer una conferència sectorial, una conferència de presidentes, i es va anunciar doncs, que hi havia aquest paquet de recursos i que estaven oberts a rebre propostes. Per tant, el que es va fer des de la Generalitat va ser una tasca important durant tota la tardor del 2020 i principis del 2021, i al final, el mes de març del 2021, es va a consolidar, doncs, després d'una recollida de més de 1.000 projectes empresarials i de tot tipus d'entitats, un document que li diem el Next Generation Catalonia, en el qual es recollia doncs, el pla estratègic, diguem-ne, enfocat en 5 eixos claus de transformació de l'economia catalana a partir de 27 projectes emblemàtics. Vale? Aquí, doncs, a partir d'aquí, es va entregar aquest document a l'Estat i bueno, doncs, estem doncs, encara pendents de saber si es donarà o no resposta en aquests projectes, perquè després hem vist doncs, que el pla que ha dissenyat l'Estat doncs, acaba articulant tota una sèrie d'actuacions en el qual no contempla projectes territorials. Per tant, això, diguem-ne, tota la feina que es va fer, de moment la tenim doncs, en barbetxo fins que ens donguin doncs, algun instrument específic per poder donar resposta. Vale? Ara, quan ja hem tingut, quan l'Estat ja ha tingut el pla aprovat i, per tant, ja sabem doncs, quin és el nostre rol des de la Generalitat, el que sí que hem volgut és deixar una mica el que seria la nostra petjada, vale? I garantir la màxima difusió de tot el que són els fons Next Generation a Catalunya. Bueno, i per tant, perquè al final doncs, són fons europeus que tenen un impacte sobre la nostra economia i el que volem és que es vegi com van impactar. Eh? I a partir d'aquí doncs, el que hem fet és hem dissenyat doncs, tota una política de comunicació per aigües del Next Generation a Catalunya per mostrar quines són aquelles actuacions que la Generalitat està desenvolupant finançades amb aquests fons. I per tant, creem aquesta marca Next Generation Catalunya, en el qual hem dissenyat doncs, també doncs, tot una identitat i tot un manual d'estil que després doncs, la Laura Maza us explicarà. D'acord? Bé, això és una mica perquè conegueu el context i veieu doncs, el volum global de recursos que tenim i d'on surten les coses. D'acord, passem ja doncs, al marc regulador perquè tingueu el context. Per un costat, doncs, al febrer del 2021, es va aprovar el Reglament Europeu del Mecanisme de Resiliència. Aquesta és la normativa bàsica més important que sempre hem d'anar a fer referència, on es regula doncs, el pressupost general, els pilars que regeixen el mecanisme de resiliència, doncs, la transició ecològica, transformació digital, etc. Després, el tema dels estats i el pla de recuperació i resiliència que han de crear i per poder obtenir els recursos del mecanisme i el principi d'addicionalitat, que seria doncs, un altre principi important a tenir en compte. Vale?
A partir d'aquí, l'Estat el que fa és configurar el pla, dissenyar el seu pla, perquè ells doncs, són els receptors d'aquesta subvenció, i publica doncs, el seu pla de recuperació, transformació i resiliència, on explica doncs, quina és l'arquitectura d'implementació amb 10 polítiques palanca, 30 components i 212 mesures, d'acord? Quina és la governança, com participen els agents econòmics i socials, etc. Quin sistema de control i d'auditoria tindrà aquest pla i també explica doncs, tot el que és el cronograma. I el cronograma bàsic que es publica és doncs, els fons es podran executar fins al 2026, però diguem-ne que el primer gran paquet de, o sigui, tot el que els recursos han d'estar compromesos a desembre del 2023, amb la qual són 3 anys de concentració de recursos a comprometre i després que l'execució pot arribar fins al 2026, d'acord? A partir d'aquí, això va ser el mecanisme, el pla es va presentar, es va aprovar al juliol. Doncs el que va ser ja al setembre del 2021, el Ministeri d'Hisenda va aprovar aquesta ordre, que és una ordre, la 10-30-21, de gestió dels fons. Hi ha el que es diu, doncs, el que fa és definir tota l'arquitectura de gestió dels fons a nivell espanyol i, per tant, doncs, qui són els rols que a l'hora de definir les actuacions, de planificar-les, d'executar-les, de seguir-les i de fer el control. Val? Estipula també doncs, l'aplicació de les exigències del mecanisme, tot el sistema de control basat en la consecució de les fites i els objectius, que és un control diferent al que estem acostumats, no és un control comptable, sinó que és un control basat en fites i objectius i, a més, doncs, a seguir els principis que estableixen els sistemes de control, com és, per exemple, el pla antifrau, que després us comentaré. Vale? I després hi ha tot el que seria el glossari de termes de funcionament. D'acord? I l'altra ordre que es publica és tot el que seria el sistema d'informació. El procediment i els sistemes d'informació que totes les entitats públiques hauran de seguir per reportar aquest seguiment que hem dit de les fites i els objectius per anar, diguem-ne, després justificant la consecució i el progrés del pla. Vale? Llavors, aquí es fixen les directrius per fer el seguiment dels projectes, la governança pressupostària, el pressupost, el perceptor final, les exigències que hi ha d'informació de cara al perceptor final i també doncs, el tema de l'exigència de bones pràctiques, etc. D'acord? I després també l'Estat, ha sigut aquest, em sembla que ja a final d'any, va publicar aquesta guia, una guia de gestió de fites i objectius, vale? on bàsicament doncs, està donant indicacions a la gestió del pla. I sobretot per aquest concepte de fites i objectius, perquè és com que és una novetat tan important doncs, per donar doncs, totes les indicacions que es pugui. D'acord? Bé, ara ja passem una mica ja a la xitxa no? dels conceptes claus de com funciona aquest pla. Com us he dit, aquest és un pla que va presentar l'Estat i que la comissió ha aprovat i aquest pla és el que marca diguem-ne, la subvenció que rep l'Estat. Aquest pla està configurat en 4 eixos transversals, que són la digitalització, la sostenibilitat, el que seria la reindustrialització i la inclusió social. Aquests serien els 4 eixos. I després tenim 10 polítiques palanca i 30 components. Segurament vosaltres esteu molt habituats ja al que són els components, perquè aquests components són els que, diguem-ne, acaben determinant el que ve després al següent nivell, que ja serien doncs, les mesures, els projectes, els subprojectes i les actuacions. Val?
És a dir, cada component està, diguem-ne, està conformat amb les mesures. Les mesures integren tant reformes com inversions. Això és important d'entendre. O sigui, a l'Estat no només se l'avalua per la consecució de les fites i els objectius en les actuacions que comporten inversió, sinó també amb reformes. I aquestes reformes són reformes estructurals, canvis normatius, etc., que facin doncs, que s'acompleixin els objectius del pla, és a dir, que es pot convertir doncs, l'economia en molt més resilient, la transformació, etc. O sigui que, per un costat, hi ha tots els canvis legislatius i normatius, i després ja hi ha les inversions, que ja és on es contempla la mobilització dels diners, i que s'han d'implementar fins al 2026. Sota les mesures tenim els projectes, que són un conjunt d'accions, recursos i mitjans que tenen un únic responsable per aconseguir els objectius ja definits en el pla. Aquests projectes són responsabilitat dels ministeris. Després ja veureu quina és l'escala jeràrquica. Per això, diguem-ne, cada projecte té un únic responsable i aquest responsable és al final qui rendeix comptes sobre la consecució dels objectius marcats en aquell projecte. D'acord? Sota els projectes tenim els subprojectes, que és una descomposició del projecte i que hi pot intervenir més d'un responsable, perquè un projecte té un responsable, però sota d'ell hi ha diversos responsables que executen els subprojectes. I és on intervenim les comunitats autònomes. Les comunitats autònomes treballen a aquest nivell, a nivell de subprojecte. I aquests subprojectes venen definits pels projectes, és a dir, pels ministeris. Que a més es deleguen amb les conferències sectorials. A cada conferència sectorial pertinent, doncs el ministeri fa el repartiment dels diners i de les actuacions que s'han de desenvolupar amb les fites i objectius que s'han d'aconseguir. I sota aquests subprojectes, a més, també poden haver-hi actuacions. És a dir, un subprojecte pot ser que tingui diverses actuacions a sota. I també, diguem-ne, venen definides en format de o convocatòries, o licitacions, o programes d'execució directa, etc. Aquesta nomenclatura cada vegada us serà cada cop més familiar perquè és important de saber on ens situem. Ens situem a nivell de subprojecte i d'actuacions. Aquí veieu doncs, el que serien els actors implicats a cada nivell de jeràrquic i els seus objectius. Tenim, per un costat, doncs, una autoritat responsable del pla, que actua com a coordinador global de l'MRR i que és la Secretaria de Fondos Europeus del Ministeri d'Hacienda. I és transversal. Per tant, el que fa la Secretaria és recopilar lo de tots els ministeris i ser, diguem-ne, la interlocució amb Brussel·les. Per tant, doncs, cada vegada que es justifica, que es fan els informes de gestió, l'autoritat responsable és aquesta secretaria. Després tenim l'autoritat de control, que dissenya i exerceix els controls dels fons. En aquest cas, doncs, és la IGAE, la Intervenció General de l'Estado, i ha delegat, per exemple, a la Intervenció General de la Generalitat en aquelles actuacions que acaben desenvolupant-se per part de la Generalitat. O sigui, el que fa la intervenció nostra és executar els controls que l'Estat vol que es facin a Catalunya en relació a les actuacions de la Generalitat. D'acord? I actuen també de manera transversal. Després tenim les entitats decisores, que són les que ja us he comentat, que són les que disposen dels recursos, determinen la seva utilització en les mesures i estableixen les fites i objectius i es responsabilitzen del seu seguiment. Per tant, són els ministeris responsables dels components i les mesures. Això és important perquè ells són els decisors, entitats decisores. I aquesta, al final, és qui decideix el contingut de tot el que es desenvolupa en el pla. Aquestes entitats decisores tenen a dins òrgans responsables. Aquests òrgans responsables és qui elaboren
i signen i tramiten els informes de gestió relatius a les mesures de què ells són responsables. Per tant, això acaba dipositant sobre les subsecretaries dels ministeris responsables dels components, que firmen al final els informes de gestió d'aquella mesura que ells són responsables. A partir d'aquí ja passem al nivell executor, i en seríem les entitats executores, que assumeixen l'execució dels projectes, és a dir, fins aquí s'ha definit, i ara aquí ja s'executen els projectes, i assumeixen l'execució per acomplir els objectius que estan marcats en el disseny del pla. Aquí poden ser tant ministeris, hi ha entitats del sector públic estatal que estan executant part de les mesures, i després també les comunitats autònomes i, en alguns casos, també les administracions locals. Gestionem, en aquest cas, els ministeris gestionen projectes, i les comunitats autònomes i els ens locals sempre gestionen subprojectes. I dintre les entitats executores hi ha el que és l'òrgan gestor, que és qui elabora, signa i tramita l'informe de gestió. I això queda, en el cas del Ministeri, és la unitat que té el pressupost. En el cas de la Generalitat, per exemple, és el secretari general del departament. Aquest seria l'òrgan gestor responsable d'elaborar i signar i tramitar l'informe de gestió. En el cas d'un ajuntament seria el secretari de l'Ajuntament o un càrrec que faci funcions anàlogues. I en aquest cas seria sobre els subprojectes. La setmana passada vam fer una píndola també informativa en els secretaris generals dels departaments perquè sapiguessin exactament quina era la seva responsabilitat. Perquè és important que siguin conscients que estan signant aquests informes de gestió del que són els subprojectes de què el departament és responsable. Un tema que hi ha hagut bastanta controvèrsia és saber qui era l'entitat gestora, si en els departaments o la Generalitat. I el que nosaltres hem determinat és que com a entitat gestora és tota la Generalitat de Catalunya i els departaments, diguem-ne, són els òrgans gestors representats amb el seu secretari general. Perquè una mica al final això ens ha portat, per exemple, a tenir un únic pla antifrau que després s'aplica a cada departament en funció de la casuística i naturalesa de les seves activitats, per exemple. Aquí veieu el que seria la representació més jeràrquica, perquè s'entengui. Aquí, a la fase decisora del pla de recuperació, l'autoritat responsable, la Secretaria de Fons Europeus i l'autoritat de control. I a la fase decisora també els ministeris que dissenyen cada una de les mesures, i per executar-les, ja en fase executiva, poden delegar en els propis ministeris, a les comunitats autònomes, en el cas nostre, a la Generalitat i fins i tot alguns en els ens locals. També pot ser que nosaltres, a la Generalitat, també estiguem delegant alguna execució a ens locals. En el cas, per exemple, d'actuacions que nosaltres haguem de fer, transferir, diguem-ne, la seva execució a ens local. Per exemple, us poso el cas de la gent d'habitatge, que hi ha una part de la línia d'ajuts que ells han d'executar que s'ha de transferir a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Aquest seria un cas. El cas, per exemple, també de turisme, de les plans de sostenibilitat. La Generalitat ha de traspassar l'execució a ens locals que són els titulars de les plans de sostenibilitat turística. Aquests serien una mica els casos aquests. A partir d'aquí tenim els òrgans gestors amb els secretaris generals dels departaments i després hi ha el que serien les convocatòries de les pròpies actuacions. Després aquí veieu també la intervenció de la Generalitat, com us he comentat, la delegació a la intervenció pel control de totes les activitats, actuacions de la Generalitat. I nosaltres, diguem-ne, com un òrgan transversal que intentem coordinar tota la gestió.
Vale. Llavors, un cop vist aquest nivell, no, del que són les entitats decisores, executores, hi ha específicament pel que es tracta, el que són les fites i els objectius. Vale? Aquests estan definides en el que és l'ordre aquesta de gestió i són un mecanisme de control clau de la gestió del mecanisme de resiliència per tal doncs, de poder donar tot el que seria ja diguem-ne, l'acompliment en aquest pla i d'alguna manera doncs, l'Estat pugui cobrar la subvenció. Vale? Quins són els nivells de fites i objectius o el tipus de fites i objectius que s'estan definint en aquesta ordre? Vale? Primer tenim les fites i els objectius que es defineixen amb un document que es diu el CIT, que és un document, és un contracte que ha signat l'Estat amb la Comissió Europea, on es defineixen les fites i els objectius claus que s'han de complir pel desemborsament dels fons. Val? Si no s'acompleixen aquests FIO, aquests fites i objectius essencials, diguem-ne, l'Estat no cobra. Això és responsabilitat de l'entitat decisora, d'acord? I diguem-ne que cada mesura té les seves. Vale? Després tenim les fites i objectius operatius, que es diuen, que estan també en el document OA, que és un segon document signat contractual entre l'Estat i la Comissió Europea, on defineixen aquests objectius que són operatius, per monitoritzar els que s'acompleixen, per monitoritzar els que serien els del FIT. Vale? També són entitats decisores responsables, i també impacten sobre cada mesura. D'acord? Després us posaré un exemple per explicar-ho. A partir d'aquí tenim les fites i els objectius crítics, que són els que ens afecten, diguem-ne, a nosaltres, perquè es refereixen a les fites i els objectius dels subprojectes. Vale? I, per tant, doncs, la suma d'aquests acaba impactant la consecució dels FITs, dels d'aquí dalt. Per tant, les entitats decisores el que fan és recopilar doncs, totes les fites i objectius dels subprojectes per acabar doncs, tenint les fites i objectius globals d'aquella mesura. Vale? I després, a les fites i objectius no crítics, val? Això, diguem-ne, la seva funció és gestionar el risc d'incompliment per cobrir el seguiment de les accions completades. En aquest cas, també, diguem-ne, acaben sent objectius, diguem-ne, operacionals, per monitoritzar. Per tant, serien equivalents a l'OA. I el mateix, acaben també impactant només a nivell de subprojecte i diguem-ne que la suma d'aquest acaba doncs, fent impacte sobre el que serien els de l'OA. D'acord? Aquí teniu l'exemple, per exemple, doncs en aquest cas és en el cas del subprojecte de rehabilitació d'habitatges, vale? Com a objectiu crític que hi ha en el CIT, vale? Seria que a nivell espanyol, gràcies a la implementació d'aquest pla, d'aquesta actuació, doncs s'arriben a 231.000 habitatges, vale? No, es produeixen 231 actuacions de renovació d'habitatges que contemplen com a mínim 160.000 habitatges únics a l'últim trimestre del 2023. Vale? Per tant, es vol arribar en aquest nombre d'habitatges a tota Espanya. I llavors, a nivell de subprojecte, d'acord? A nivell de subprojecte vol dir que des de Catalunya s'ha d'arribar a aquests 25.861 habitatges. Per tant, la suma de tot el que serien els habitatges a cada comunitat autònoma arribarà en els 160.000. D'acord? És a dir, de l'objectiu que hi ha en el CIT, que el crític són arribar a aquests 160.000 habitatges, l'objectiu que nosaltres des de Catalunya hem de contribuir són aquests 25.861. D'acord? Per tant, això, quan hi ha la conferència sectorial i des dels ministeris acaben delegant aquestes funcions a cada comunitat autònoma, no només es donen els diners, sinó que també es dona, diguem-ne, l'objectiu que s'ha de complir.
en el moment en què s'arribi a aquest objectiu, diguem-ne que l'Estat cobrarà aquests diners. El que ha fet l'Estat és avançar els diners a les comunitats autònomes, però després ell ha de cobrar de la comissió per poder, justificant el que les comunitats autònomes acabin aconseguint. D'acord? I després hi ha, en el cas aquest, aquest exemple de rehabilitació d'habitatges, el que serien els objectius operacionals, doncs en aquest cas el que s'ha marcat en la OA és que hi han d'haver-hi convocatòries per la reducció del 30% del consum energètic, vale? Fins al segon quadrimestre del 2022. Per tant, doncs, l'objectiu no crític que s'ha de complir a nivell de subprojecte és la publicació de les convocatòries. Per tant, des de la Generalitat, el que haurem de justificar és, per un costat, que hem arribat a 25.861 habitatges i, per altre costat, que hem publicat les convocatòries relatives a la rehabilitació d'habitatges per donar compliment en aquesta actuació. Vale? Bé, aquí el que fa és explicar a nivell jeràrquic com funciona això. Ja us he comentat. No? Doncs l'autoritat decisora el que fa és reportar els objectius per cada mesura, cada projecte, les entitats executores, per les comunitats autònomes, sobre el subprojecte, sumen els objectius crítics i no crítics i això s'acaba justificant amb un informe de gestió que acaba doncs, sumant sobre l'informe de gestió global de l'Estat. D'acord? Bé, això era la primera part de la presentació i crec que ara pot ser un bon moment per fer preguntes. Paro de compartir i si voleu, doncs, si de cas el que faig és anar mirant les preguntes. Tenim quatre. Directora, tenim quatre. Vale. A veure. Si vol, les llegeixo. La primera, la presentació estarà disponible? Sí, sí que estarà disponible, no? Entenc que sí, no? No sé, Josep Maria, si pots contestar. Jo crec que s'envia, no, la presentació? Sí, l'enviem després, quan acabem la sessió, o quan enviem el qüestionari de valoració. Vale. Una altra també sobre la presentació. Després, des de l'Agència de Residus tenim fons del pla RTR amb un cofinançament del 90%, no del 100%, i per tant cal cofinançar el beneficiari. Doncs, a veure, la normativa del pla o del mecanisme és que es financia el 100%. Una altra cosa és que l'Estat, en el disseny de les actuacions, hagi decidit també incloure un cofinançament. Que això s'ha donat, hi ha més casos d'aquests, però en veritat el pla està pagat al 100%. Això és una potestat, diguem-ne, que ha decidit el Ministeri concret. I per tant, doncs, el que segur que... això el que significa, bàsicament, és que en el que serà tot el reporting de la consecució de fites i objectius d'aquestes actuacions, només haurà de fer referència als diners relatius que arriben de l'MRR. Per tant, seria relatius al 90%, perquè l'altre 10% no és el mecanisme de resiliència qui l'està aportant. Llavors, això s'ha de tenir en compte perquè... Si es reporta el 100 els objectius com si estigués pagat el 100%, doncs no s'estaria donant resposta al pla que s'ha presentat a Brussel·les. Això és important de tenir en compte. Què més? Quan fem una convocatòria de subvencions i els beneficiaris són entitats locals, es consideren subprojectes? No, no. Els subprojectes, o projectes anellats, que es diu, és quan les entitats locals o altres administracions, també es pot passar la gestió a per exemple, a universitats, si són públiques, doncs s'està subcontractant d'alguna manera la gestió com a entitat executora. Quan són beneficiaris,
no es considera que siguin entitats executores de subprojectes. És diferent. Vale? Des de l'Agència de Residus, un altre cop. Hi ha alguna manera de saber quines inversions vindran a Catalunya per sectors? Es fa difícil planificar projectes. Infraestructura, sí. A veure, sí, la veritat és que és complexa. Eh? Nosaltres, durant el 2021, encara desconeixíem molt el funcionament. Eh? Llavors, el que anàvem fent era anar identificant totes les transferències que es anaven donant a cada conferència sectorial per cada departament. Val? A principi de 2022 el que vam fer va ser una previsió del que arribaria, perquè vam fer una anàlisi dels pressupostos generals de l'Estat i el que preveien els pressupostos generals de l'Estat. I això ho vam compartir amb els departaments. Eh? I els departaments ara saben, poden saber sota quins components hi ha previst que el 2022 hi hagin assignacions. Eh? Nosaltres hem previst que en global s'assignaran 600 milions d'euros més per la Generalitat durant el 2022, a part dels que ja s'han transferit, diguem-ne, de pressupost que es va assignar el 2021. Molta part s'ha transferit al 2022 i s'ha pressupostat en pressupost 2022 de la Generalitat. Addicionalment, en això, hi haurà més conferències sectorials i hem previst que hi haurà al voltant de 600 milions d'euros més i hem compartit amb els departaments els que sabem que tindran recursos aquest any. Eh? Per exemple, el Departament de Justícia doncs, acaben de tenir una conferència sectorial al qual doncs, han tingut una nova assignació i ells ja sabien que tindrien aquesta nova assignació. Eh? Què més? En el cas d'organismes com l'Agència d'Habitatge de Catalunya, el secretari general del departament també és l'òrgan gestor? Sí. És a dir, el secretari general d'un departament ha de signar l'informe de gestió de tots els subprojectes que té el seu departament i les entitats del seu departament. Eh? Sí, sempre queda tot a nivell de departament. Vale? El Departament de Salut disposa d'una part d'aquests fons per formació continuada dels professionals sanitaris i se'ns ha traslladat per part del Ministeri que el termini d'execució finalitza el 31 del 12 del 23. M'ha semblat entendre que el 31 del 12 del 23 el que finalitza és el compromís de destinació dels fons. Per tant, el termini d'execució el podríem ampliar fins al 31 del 12 del 2026. És un negociable que el determina. Vale. Qui ha determinat el termini és el Ministeri de Sanitat, en aquest cas. Val? El que preveu la normativa és que l'execució pugui ser fins al 2026, però després el pla l'ha dissenyat l'Estat i l'Estat ha dissenyat les fites i els objectius. Si l'objectiu del subprojecte o la fita del subprojecte és que el compromís s'acabi el 31 del 12 del 2023, vol dir això. Val? El compromís. Ara bé, clar, vull dir, el compromís pot allargar-se l'execució més enllà del 23, però el compromís dels recursos, en aquest cas, el Ministeri ha decidit que sigui 31 del 12 del 23. És negociable? Bueno, això s'hauria de presentar a nivell de conferència sectorial. Entenc que amb les altres comunitats autònomes i elevar doncs, la petició a nivell de conferència sectorial. Més preguntes? Hi ha una de la Mercè Espasa. Per a un subprojecte de comunitats autònomes, cal que l'entitat decisòria validi la CIO? En quin document ho formalitza? Cal que l'entitat decisora validi les... Perdona? És que no la veig, aquesta. Sí, és l'última. Les fites i objectius. Però és l'última. Per un subprojecte de comunitats autònomes cal que l'entitat decisòria validi les fites i objectius. Sí, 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 perquè l'entitat decisora el que fa és agrupa els informes de totes les comunitats autònomes, fa el sumatori, diguem-ne, i clar, si no arriba als objectius que estan plantejats, o sigui, diguem-ne,
no complirà. Aleshores, clar, validarà els objectius de cada subprojecte. Sí, sí, els validarà segur. Val. Doncs si no hi ha més preguntes... Ja, mira, a través del chat, el Daniel Vilaró, que parla també de l'Agència de Residus, que hi ha alguna manera de saber quines inversions vindran a Catalunya per sectors? Sí, ja l'he contestat. Ah, vale. I després, la Sílvia Potau, que també... És que no entenc per què les posen per aquí i per allà. Mercè Espasa, amb quin document es validen aquestes fites i objectius? A l'informe de gestió. A l'informe de gestió, que s'ha de fer cada 6 mesos. Ara ho explicaré. Doncs crec que ja estan totes sí. Contestades. Bé, de totes maneres, si volen fer més, les que vagin vale. Fent. Perfecte. Doncs vinga, continuem, perquè ara ja ve la segona part. Vale. Bé, ara, com us he dit, a l'ordre de 10:30, doncs hi ha tot el que estipula tots com implementar els principis de gestió del mecanisme de resiliència. D'acord? I aquí teniu doncs, quins serien aquests principis. Vale? El primer seria el relacionat amb les fites i els objectius, que ja us he explicat conceptualment, però aquí en el que us explicaré com s'implementa, en aquest cas. Després, tot el que seria poder garantir tot el cicle antifrau, la detecció, la prevenció, la detecció, la correcció, etc. Vale? Després, com s'ha de fer la comunicació de la intervenció del mecanisme de resiliència. Després, la seva compatibilitat amb el règim d'ajuts d'Estat i el doble finançament de les actuacions. Després, l'anàlisi de risc mediambiental, de quin dany causen aquestes actuacions en el medi ambient. D'altra banda, la identificació del perceptor final dels fons. I després l'etiquetatge verd i digital. D'acord? Ara anirem detallant cada un d'aquests principis. Jo us explicaré el primer, que és el de fites i objectius, i després la resta de ponents us aniran explicant cada un d'aquests. D'acord? Bé, pel que fa a les fites i els objectius, com ja us he comentat abans, doncs, és el que configura el sistema de gestió d'aquest pla, del subprojecte. Aleshores, el que s'identifica és, es fa una recopilació d'aquestes fites i objectius pel CIT, pels crítics, els no crítics, i això acaba doncs, configurant el que seria l'informe de gestió. D'altra banda, aquest principi o aquesta ordre és indicar, o sigui, també definir quins són els indicadors, és a dir, una cosa són els objectius, altres quins són els indicadors que d'alguna manera mesuren la consecució d'aquests fites i objectius, val? I el que fas doncs, és anar mesurant el grau d'avenç de les fites i els objectius i el seu compliment. Vale? I això determina doncs, el que seria la transferència dels recursos per part doncs, de l'Estat. D'acord? Sí, que és el que hem fet nosaltres. El que hem fet nosaltres és ara per ara, poder d'alguna manera tenir recopilar totes aquestes fites i objectius del pla, vale? Que està relacionada, evidentment, amb l'execució comptable, perquè l'execució comptable doncs, ja doncs, funciona amb els canals habituals de gestió que tenim a la Generalitat. Però diguem-ne que nosaltres, des de la Direcció General, el que hem fet és anem a crear un quadre de comandament
val? Per tenir el control de tot el que serien les actuacions que desenvolupa la Generalitat. Llavors, quin és aquest quadre de comandament que inclou doncs, tot el que seria totes les actuacions, que unificar en un únic document totes les actuacions que té la Generalitat, identificar els seus principals requisits de gestió i control, establir tots els camps necessaris en planar i esdevenir doncs, el quadre, les dades no? que al final acaben alimentant un quadre de comandament on podrem visualitzar totes aquestes actuacions. I ara doncs, tenim això en format Excel i l'objectiu és que acabem tinguent una eina pròpia per a la gestió d'això, perquè ens puguem anar monitoritzant de forma contínua aquestes actuacions. Vale? Llavors, un cop tenim clar quines són les fites i objectius que s'han d'anar complint i quin seria el sistema per anar recopilant els indicadors que per anar a donar compliment a aquestes fites i objectius, al final, tot això, no, amb l'eina de gestió, haurem de volcar-ho a el que és l'eina informàtica COFI, vale? Que és l'eina que l'Estat doncs, està configurant. Vale? Nosaltres el que volem és tenir una interfície entre COFI i la Generalitat per tenir una visió transversal de totes les dades de la Generalitat. Vale? Llavors, què és el que haurem d'anar volcant a COFI? Que això és important. Vale? I que els departaments són responsables. Per un costat, un informe de seguiment. Aquest informe de seguiment és mensual i es genera automàticament. O sigui, no, aquí no, simplement només pel fet d'anar alimentant el que seria el sistema de fites i objectius de l'aplicatiu COFI, ell mateix anirà generant aquest informe de seguiment mensual. Vale? Després s'haurà d'anar introduint un informe de previsió, que serà un informe trimestral que els departaments hauran de fer, on es farà una estimació del grau d'avenç dels propers 9 mesos. Vale? O sigui, ja s'haurà d'anar explicant com es preveu que s'arribaran en aquest avenç, vale? En aquesta consecució de fites i objectius. I després, l'informe important seria ja l'informe de gestió. L'informe de gestió que es fa cada 6 mesos, val? Que és el que signa per part del secretari general i que inclou el resultat de totes les fites i els objectius i els indicadors que dona resposta doncs, a l'execució del pla. Vale? I aquest informe es fa doncs, abans del 20 de juliol i abans del 20 de gener de cada any, per tant, cada 6 mesos. Vale? I aquí, a partir d'aquí, es generarà un informe, un certificat de compliment que es genera automàticament a COFI, doncs, conforme s'ha doncs, complert les fites i els objectius del pla. D'acord? Aquí veieu com funciona, és a dir, cada 6 mesos hi ha l'informe de gestió i, per tant, doncs, l'Estat va cobrant. O sigui, primer va haver-hi un prefinançament, diguem-ne gratuït, de la comissió a l'Estat de 9.000 milions. Ja es va fer un primer informe de gestió al novembre del 2021 on l'Estat va cobrar aquests 10.000 milions d'euros i ara s'ha de fer un tercer informe de gestió que l'Estat hauria de cobrar aquests 12.000 milions d'euros. Aquí dins, per cobrar aquests 12.000 milions d'euros, doncs hi ha fites i objectius a complir, els quals s'alimenta doncs, a partir de tot aquest sistema de gestió que hem explicat. Tant en el primer informe de gestió com en el segon, ens han dit que encara no hi ha rol per part de les comunitats autònomes, és a dir, que encara no s'han d'omplir fites i objectius per part de les comunitats autònomes perquè no hi ha cap indicador en el pla que hi ha impacte de consecució per part de les comunitats autònomes a aquest nivell. Per tant, de moment encara no hem de fer-ho, però sí que properament segurament ja ens anirà arribant. I aquí veieu, doncs, al final, doncs a nivell comptable, com acabarà amb els 69.512 milions d'euros, que és la subvenció que ha rebut l'Estat. D'acord? Bé, ara ja donaria la paraula a l'Isidre. Isidre, si vols començar amb la part del cicle antifrau, jo et aniré passant la presentació quan m'indiquis. Jo surto
Vull dir, apago la càmera i així ja... Molt bé, moltes gràcies, Mariona. Només hi ha una transparència, per tant, no hi ha massa cosa a passar. Però sí que us volia demanar atenció perquè els aspectes que tractaré, que no estan recollits aquí a la transparència perquè és molt sintètica, doncs, són rellevants per a tota la gestió dels fons. Abans que res, doncs, volia donar-vos la benvinguda i agrair la vostra participació i també agrair a la Direcció General de Fons Europeus la invitació a col·laborar en l'elaboració del Pla de Mesures Antifrau, en la que doncs, de manera més intensa hi han estat involucrades diverses unitats, però molt intensament la Direcció General de Funció Pública, la Direcció General de Contractació i la Secretaria de Govern Obert. Començo directament ja parlant d'una part introductòria que fa referència a les característiques que ja ha esmentat la Mariona d'aquest mecanisme de recuperació i resiliència. Bàsicament, les característiques d'aquesta orientació a resultats i la característica que té el control ex post. Això condiciona l'enfocament del pla de mesures antifrau. Per fer una cascada de la regulació que afecta aquestes mesures antifrau, hem de partir del reglament, que també s'ha esmentat, que identifica el principi de bona gestió financera com a punt de partida de tot aquest desplegament. Aquest principi estableix, doncs, demana que s'estableixi un sistema per protegir els interessos financers de la Unió i determina també quin enfocament s'ha de donar a aquest sistema, que és a dir, ens demana que toqui tres aspectes clau: prevenció, detecció i correcció d'infraccions, i ens assenyala també quines són les infraccions prioritàries, que tenen a veure amb els conflictes d'interès, és a dir, tot allò que afecta a la parcialitat i a la no objectivitat en la presa de decisions, els aspectes relacionats amb el frau i amb la corrupció. Aquest reglament, bé, llavors demana que els estats facin un sistema de control intern eficaç i eficient per donar resposta en aquest requeriment. Això ho fa l'Estat a través de l'Ordre Ministerial 1030 de l'any passat i allí s'identifica el requisit d'elaborar un pla de mesures antifrau i s'assenyalen tres actuacions obligatòries. Una que té a veure amb avaluació de riscos de frau, una altra de formalització de documents d'absència de conflictes d'interès i una altra la previsió de que hi hagi un procediment per resoldre el cas hipotètic en què es doni aquest conflicte d'interès. No obstant això, aquesta ordre ministerial, en uns annexos, té una sèrie d'elements que serien propis del que anomenem marc d'integritat, que identifiquen molts altres aspectes de gestió que poden formar part del pla de mesures antifrau. I la Generalitat el que ha fet és recollir moltes d'aquestes iniciatives dins d'aquest pla de mesures antifrau. Això ho ha fet a través de l'acord de govern 19-2022, que aprovava aquest pla, i s'ha fet partint de la preexistència d'una sèrie ja de dispositius organitzatius, de mecanismes que ja existien a l'administració de la Generalitat. En aquest sentit, hem de dir que som afortunats per la institucionalització de molts mecanismes que han derivat de la Llei de Transparència de l'any 14 i de l'estratègia de lluita contra la corrupció i enfortiment de la integritat que va tenir lloc del 2020 al 2022. Una altra característica d'aquest pla de mesures antifrau és que és aplicable a tota la Generalitat i a tot el seu sector públic. Però en el benentès que si alguna d'aquestes entitats disposa d'un pla antifrau específic i propi que compleix els requisits de l'ordre ministerial, doncs el pla de mesures antifrau de la Generalitat esdevé un referent supletori.
I finalment dir també que aquest pla de mesures antifrau és dinàmic, és a dir, el que està ara identificat en el document que teniu que podeu enllaçar a través de la diapositiva, és un document que anirà canviant a mesura que l'experiència vagi aportant novetats al respecte. Llavors, jo faré la presentació centrant-me, a part d'aquesta part introductòria, en quatre àmbits molt concrets que ja recull aquest pla i que fan referència a aquest enfocament d'abordatge metodològic que proposa el reglament de gestió dels fons. Per tant, parlaré de prevenció i dels mecanismes que hi estan associats, de detecció, de correcció i de persecució, com els quatre estadis que ens permeten gestionar, prevenir la inexistència d'infraccions en la gestió dels fons. El de prevenció, ara em centro només en aquest apartat de prevenció, té quatre mecanismes molt concrets. Un, el primer, fa referència a elements inspiradors, és a dir, a compromisos de l'organització i a principis i valors que proclama i que, per tant, defensa i que vetlla pel seu compliment. Hi ha una declaració institucional molt potent de la Generalitat al respecte del capteniment en la gestió d'aquests fons. Hi ha principis i valors que ja tenim a la Llei de Transparència, l'article 55, a l'Estatut Bàsic de l'Ocupació Pública, i recentment, des de l'octubre passat, el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Després també tenim una sèrie de normes de conducta, les que afecten especialment els alts càrrecs i directius, però també el règim disciplinari dels empleats públics. Un segon element, que és molt rellevant perquè aquest el fixa com obligatori a l'ordre ministerial, és la que fa referència a avaluació de riscos. Aquí s'ha fet servir una metodologia de l'Oficina Antifrau que es va aplicar de manera experimental en el Departament d'Exteriors en el marc de l'estratègia de lluita contra la corrupció. Què es pretén amb l'avaluació de riscos? Doncs evitar que es materialitzin fets indesitjables. Si posem un símil, volem fer un viatge amb cotxe i volem evitar que el cotxe no funcioni, és a dir, que és una cosa indesitjable per nosaltres. Doncs, com no tenim recursos il·limitats, ens focalitzem en una sèrie de coses que considerem rellevants, per exemple, les rodes, els pneumàtics, l'oli, la benzina, i llavors identifiquem, fem un diagnòstic, per tant, avaluem quina és la importància del que podria passar. Què podria passar? És a dir, quina és la probabilitat de que em quedi sense benzina? Quina és la probabilitat de que em quedi sense oli? Quina és la probabilitat de que em quedi sense aire a les rodes? I en funció d'això i també de l'impacte, és a dir, si em quedo sense oli, em jugo la junta de culata, no? Això té molta transcendència econòmica. Per tant, faré un diagnòstic de com tinc el cotxe, que això és el que en diem risc inherent, és a dir, tal com estem funcionant, i adoptarem una sèrie de mesures. Per tant, posaré l'oli al seu nivell, carregaré de benzina, miraré la pressió dels pneumàtics, faré el que sigui, i acabaré en el que en diem l'existència d'un risc residual. És a dir, allò que els nostres recursos ens permeten assumir. Sabem que el cotxe, en principi, funcionarà bé, però ens podem trobar amb alguna sorpresa. Això mai ho podem descartar. Però ja hem fet aquesta feina d'avaluació de riscos i de neutralització d'aquells riscos més rellevants i confiança en que el cotxe funcionarà. Doncs el pla de mesures antifrau el que fa ens proporciona una metodologia semblant a aquest exemple que us posava per abordar l'avaluació de riscos en els procediments que gestionem relacionats amb els fons. Us deia, primer, referents inspiradors, segona, avaluació de riscos. Hi ha un tercer element
que és la gestió dels conflictes d'interès. Aquest també és un element obligatori segons l'ordre ministerial. Entenem per conflicte d'interès l'existència d'un interès financer, econòmic o personal que compromet la imparcialitat i la independència de la persona que està prenent una decisió, ni que sigui aparent. Això ho hem de tenir molt en compte. Això us remeto a una guia que ha elaborat també l'Oficina Antifrau al respecte. Què es pot fer enfront d'això? Doncs hi ha elements que tenen a veure amb declaracions, per exemple, declaracions d'incompatibilitats, d'activitats, de patrimonials, posteriors al càrrec, etc. El que ens demana la gestió dels fons és la declaració d'absència de conflictes d'interès. És a dir, que les persones que maneguen els fons no tenen cap interès particular en allò que estan gestionant. I si fos el cas, s'ha de preveure un procediment específic que aparti aquella persona del procés de decisió. Bàsicament són dos instruments. Un és el d'abstenció, aquella persona directament deixa aquella responsabilitat, o el de recusació, és a dir, que un tercer manifesti que ja existeix aquesta parcialitat i que, per tant, aquella persona s'ha d'apartar del procediment. I un quart element dins del paquet de prevenció és la transparència. En la mesura que fem més evident com estem gestionant, quins són els actors que estan operant, quins són els seus interessos en joc, és a dir, quines són les seves activitats, el seu patrimoni, tot el que ja tenim ara mateix en la transparència de la Generalitat, és un element també potenciador d'aquests elements preventius. Per tant, amb això els fons haurien de funcionar correctament. Però també el Pla de Mesures Antifrau ens ofereix un segon estadi, que és aquest de detecció. Com podríem detectar infraccions al respecte de la gestió dels fons? El Pla de Mesures Antifrau identifica dos instruments. Un primer és el d'indicadors o banderes vermelles. Són simplement indicadors, és a dir, no estan indicant que existeix un frau, sinó que hi ha alguna cosa que ens pot fer sospitar que no estem fent bé l'aplicació dels procediments en la gestió dels fons. Per exemple, si estem parlant de subvencions i veiem a partir dels casos de les persones o de les institucions que s'hi presenten que només tenen determinat nivell de facturació, doncs això ens hauria d'alarmar. Hauríem de dir, potser estem a través del disseny de la subvenció, potser estem limitant la competència. Si resulta que l'adjudicació de subvencions només són empreses de Cerdanyola del Vallès, doncs podríem estar pensant qui està formant part del comitè de valoració, no? Per què només hi ha empreses d'aquest lloc? És a dir, és identificar indicadors que ens poden donar pistes de si les coses les estem fent bé o no. I després hi ha un segon instrument, que són els canals de denúncies. Bàsicament el que en diem bústia ètica, que ja és un mecanisme que existeix a la Generalitat, que es va instituir també com a resultat de l'estratègia de lluita contra la corrupció i que preveu que les persones comuniquin a l'administració infraccions. L'important d'això és que aquesta persona no vulgui fer aquesta conducta de posar en coneixement possibles infraccions pel fet de que pugui tenir represàlies, i per això el que existeix és la possibilitat que faci aquesta denúncia, el que nosaltres diem alerta, de manera anònima. I per tant, doncs no tingui aquesta por a que pugui haver represàlies. Heu de pensar que l'acord de govern que aprova el Pla de Mesures Antifrau estableix que la gestió dels fons europeus tindrà un canal, una pestanya a la bústia ètica de la Generalitat a través de la qual es podran fer aquestes denúncies anònimes. I ara mateix s'està treballant en una resolució
que ha de configurar el model organitzatiu que tractarà aquestes denúncies. I preveu doncs, un equip que gestionarà la bústia i un grup de treball transversal que es diu que analitzarà la versemblança o la confirmació de que aquestes infraccions mereixen un tractament. Després hi ha un tercer nivell, que és el de correcció, que és el cas en què ja s'ha donat una infracció. Heu de pensar que és un tema delicat, perquè en el moment que es dona aquesta infracció s'ha de suspendre el procediment. Per tant, haurem d'analitzar molt bé quin és l'abast d'aquesta infracció, si afecta un expedient, si afecta tota una línia, un projecte, l'haurem de posar en quarantena i haurem de comunicar-ho a una sèrie d'organismes, entre ells, bàsicament, a la Direcció General de Fons Europeus. I després haurem de revisar els procediments, si han fet bé l'avaluació de riscos, si hi ha hagut un incompliment en la gestió dels conflictes d'interès, si hi ha hagut una desviació, és a dir, identificar quins són els elements conductuals que han donat lloc en aquella infracció. Finalment, hi ha una última fase, que és la de persecució. És a dir, si s'identifica una responsabilitat, doncs haurem d'iniciar un procediment informatiu, haurem de demanar responsabilitats, revocar l'expedient, demanar rescabalament, etc. I, per tant, depurar responsabilitats a nivell administratiu o bé traslladar els fets, si tenen caràcter delictiu, al Ministeri Fiscal. Com veieu, aquestes fases de correcció i de persecució posen en risc el compliment dels objectius del fons, que és un dels elements clau a través del qual es financia. I, per tant, és un marrón que hem d'evitar i d'aquí la importància a posar molta energia en a la part de política de preventiva i a les accions de prevenció. Bé, doncs ho deixo aquí. En aquesta diapositiva teniu els elements més clau del Pla de Mesures Antifrau, però us demano que acudiu directament al document del Pla de Mesures Antifrau i analitzeu més detalladament aquest panorama general que us he compartit. Moltes gràcies. D'acord, gràcies, Isidre. I ara passem ja a la següent part. Us recordo que, sobretot, les preguntes que tingueu les aneu publicant a la secció que es diu Q&A, per preguntes. En el xat no, perquè no ens va bé després per poder tenir el registre. Millor a les de Q&A, d'acord? Gràcies. Bé, la part de comunicació, que la farà la Laura. Laura? Molt bé, comencem. La part de comunicació potser és la més divertida de totes les parts que formen els fons. Aquí us parlarem de la marca, de les obligacions de comunicació dels fons Next Generation. Us presentarem el Helpdesk i el nou web dels fons europeus a Catalunya. Pel que fa a la marca, sabeu que s'ha creat, com ha dit abans la Mariona, per garantir la màxima difusió de tots els fons Next Generation que arriben a Catalunya i que gestionem les institucions de Catalunya. Una mica agafant el símbol del cotxe que ens acaba de posar l'Isidre, si el viatge ens el patrocina algú, omplirem el cotxe d'adhesius amb la marca d'aquest algú perquè tothom sàpiga qui ha finançat aquest viatge. Doncs segueixo amb la marca, que és la part divertida que us deia. El concepte creatiu està representat per un imagotip, que és la unió gràfica de símbol i text, format pel nom de la marca i els colors que identifiquen els tres objectius dels fons Next Generation, que són la digitalització, el color blau, la transició ecològica, que és el color verd, i la transformació industrial, que és el taronja. Però aquests mateixos colors també poden simbolitzar la geografia catalana. El litoral vindria simbolitzat pel blau, la muntanya pel verd i l'interior pel taronja. A part, el logotip està, com veieu, format per 6 quadrats disposats de manera que aboquen el mapa de Catalunya, però també hi ha algú que hi veu una F majúscula de la paraula fons
i també hi ha qui veu una fletxa cap amunt. En definitiva, tantes interpretacions de formes i de colors ens porten a la conclusió que estem davant d'un logotip absolutament inclusiu, que accepta tot tipus de lectures, però sobretot representa Catalunya, el seu territori i la seva capacitat de transformació de cara a les generacions futures, que en definitiva és el que busquen els fons Next Generation. Com us hem dit, ara anem a parlar de l'harmonització, gràcies. La marca Next Generation Catalunya és inclusiva i no pretén excloure ningú, sinó, al contrari, afegir valor a la feina que estem fent. Això vol dir que ha de complementar els logotips que ja fem servir i en cap cas els vol substituir quan haguem de comunicar actuacions relacionades amb els fons Next Generation. Aleshores, com podem veure a la diapositiva que esteu veient, el Next Generation combina perfectament amb la identificació bàsica de la Generalitat, amb tots els departaments i també amb els organismes autònoms i empreses públiques de la Generalitat. Totes aquestes aplicacions pràctiques les podeu trobar en el manual bàsic d'identificació visual de la marca que trobareu publicat al web corporatiu de la Generalitat. Seguim. Ara més enllà, entrem en les obligacions de comunicació, més enllà de la marca que respon a la voluntat del govern de reforçar la imatge de transversalitat dels fons a Catalunya. El marc normatiu que regula les obligacions de comunicació, us l'hem posat aquí, de les actuacions que rebin finançament dels fons Next Generation, especifica clarament que tant gestors com beneficiaris dels fons han d'identificar l'origen d'aquests recursos i donar-los visibilitat. Això què vol dir? Que s'haurà d'exhibir de forma correcta i destacada l'emblema de la UE, que és d'on venen aquests recursos, amb una declaració de finançament finançat per la Unió Europea, Next Generation EU, al costat del logotip del Govern d'Espanya i al costat del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. En aquest cas, la proposta que fa el manual de marca del Next Generation és posar els 5 logotips al final dels documents, com veieu en la diapositiva que estem projectant. L'important de tot això és que aquests requisits de comunicació i visibilitat són jurídicament vinculants. És a dir, l'incompliment d'aquestes obligacions pot generar l'inici d'un procediment de reintegrament dels imports rebuts. I ara passem a presentar-vos al Helpdesk, que s'ha creat amb la voluntat de la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus i la Direcció General de Fons Europeus d'actuar de coordinador. És a dir, vosaltres publiqueu les diferents convocatòries, però nosaltres volem ser-hi per donar tot el suport que us faci falta i a la vegada portar la interlocució amb Madrid. Aleshores, amb l'objectiu de donar resposta a les consultes que rebem, intentarem fer-ho de manera àgil i automatitzada, hem obert aquesta bústia de correu, nextgeneration.economia@gencat, i per tal de posar en comú la resolució dels dubtes que ens aneu plantejant, també hem creat un grup de Teams on compartirem tot el coneixement que es vagi generant a partir de les vostres consultes. Si voleu formar part d'aquest grup de Teams, només ho heu de sol·licitar enviant un correu a la bústia nextgeneration.economia@gencat.cat. I ara farem una passada ràpida al web de Fons Europeus de Catalunya. Com bé sabeu, el web que teníem fins ara ja incluïa informació de tots els fons que gestiona la Generalitat, que són aquests que veieu en pantalla, el FEDER, l'ARBIS3CAT, el FEADER, el Fons Social Europeu, el FEMPA, i ara la novetat és l'apartat del Next Generation. Què hi trobem en aquest apartat? Doncs, bàsicament, hi trobarem, si vols passar la diapo, que aquí veurem la part del Next Generation, i trobarem informació actualitzada sobre les convocatòries que treuen tant la Generalitat com l'Estat espanyol. És una informació de servei. També hi ha una idea de quina és la governança d'aquests fons, és a dir, com es gestionen, tota la part de normativa i també un apartat de preguntes més freqüents que trobareu agrupades per temes i pretén donar resposta a les vostres preguntes. En qualsevol cas, aquest apartat, com tot el web, és viu i s'anirà ampliant amb tots els dubtes que ens vagin arribant, de manera que els altres usuaris es puguin beneficiar de les consultes que ja anem resolent. Dintre d'aquest espai trobareu l'espai gestor, que és un espai destinat a vosaltres. Aquí trobareu informació pràctica, com ara guies, instruccions, manuals, materials de formació, etc., que esperem que us sigui molt útil. I ja per acabar, un cop d'ull ràpid, l'aportació més útil
que considerem que és més útil d'aquest portal de cara als usuaris, que és el cercador de convocatòries. A través d'uns quants filtres s'hi pot trobar informació de quines convocatòries s'han publicat fins ara, en quin estat es troben, si obertes o tancades, qui és l'òrgan convocant, Estat o Generalitat, quins són els destinataris, si empreses, ens locals o particulars, quins tipus de fons volem buscar, MRR o RIAC, la descripció de cada convocatòria, l'enllaç amb la pròpia convocatòria, els terminis i també una previsió de calendari de futures convocatòries. Moltes gràcies. Gràcies, Laura. Vinga, anem a la següent secció. Maria José, si vols connectar-te. Sí, ja sóc aquí. Doncs prenc el relleu a la Laura. No serà tan divertit, però intentarem fer el màxim possible perquè sigui el més divertit possible. Bé, em presento, soc la Maria José Hernando, soc la cap de l'àrea de competència i regulació i entre les funcions que tenim assignades a aquesta àrea i la direcció és la de donar assessorament als departaments de la Generalitat de Catalunya i als òrgans, entitats vinculants o dependents en relació amb les línies d'ajuts o ajuts ad hoc que volen impulsar per tal que s'adaptin i s'adecuin a la normativa d'ajuts d'estat de la Unió Europea. Tots els fons que provenen del programa o del plan Next Generation, ja sigui els mecanismes de recuperació o bé tot el que va als fons associats amb el REAC, han de complir el que és la normativa d'ajuts d'estat de la Unió Europea. I ara anem a veure què és això, perquè hi ha una de les obligacions dintre de l'ordre que gestiona el sistema del mecanisme de recuperació, del plan de recuperació i de transformació i de resiliència, que és de completar unes autoavaluacions. Per tant, us farem ara 5 cèntims perquè sapigueu què és el que us està demanant en cada moment aquestes fitxes d'autoavaluació. Bé, en primer lloc us situo una mica el que és la política d'ajuts d'estat forma part de la política de la competència de la Unió Europea. El seu objectiu és garantir que les intervencions dels poders públics no falsegin la competència ni el comerç entre estats membres. Aleshores, tot el tema d'ajuts d'estat ve regulat en els articles 107 i 108 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. Us llegeixo literalment quin és el concepte que es troba en l'article 107.1 en relació amb què es considera que és un ajut d'estat. Ens diu que, llevat que els tractats disposin d'una altra cosa, seran incompatibles amb el mercat interior en la mesura que afectin els intercanvis comercials entre estats membres, els ajuts atorgats pels estats o mitjançant fons estatals sota qualsevol forma que falsegi o amenaci en falsejar la competència afavorint a determinades empreses o produccions. En principi, quan ens diu que una mesura que tingui aquestes característiques, en principi és incompatible i, per tant, està prohibida. Ara bé, el mateix tractat ens permet una sèrie d'excepcions, aquesta provisió general, sempre i quan aquests ajuts tinguin uns efectes positius per a la Unió Europea, per assolir l'interès comú i així com corregir les deficiències del mercat. No sé si em veieu, m'escolteu? Sí, Maria José, sí, cap problema. Perdoneu, és que s'ha manat la càmera, perdoneu. Vale. Tot això què vol dir? Quan vull dissenyar una mesura amb un finançament públic, haig de mirar si aquesta mesura que vull impulsar, vull dur a terme, entra o no entra dintre la normativa d'ajuts d'estat. El primer requisit que haig de fer és qui és el beneficiari d'aquesta mesura que vull impulsar. El beneficiari ha de tenir la condició d'empresa. Els efectes de la normativa de la Unió Europea d'ajuts d'estat. Què vol dir això? Una primera associació, quan sentiríem la paraula empresa, la faríem pensant en una mercantil. No, en aquest cas va més enllà. Seria qualsevol entitat pública o privada, amb o sense afany de lucre, que intervé en un mercat, oferint béns o prestant serveis. És a dir, quan jo tingui una entitat que du a terme una activitat econòmica, aquesta entitat tindrà la consideració d'empresa.
Aleshores, si jo si he fet aquesta primera anàlisi i veig que aquesta entitat no du a terme una activitat econòmica, se m'acaba aquí la valoració i ja no tinc cas. En cas contrari, si aquesta entitat desenvolupa una activitat econòmica, he d'anar a veure si es compleixen tots els requisits que preveu l'article aquell que us he llegit abans, l'article 107.1 del Tractat de Funcionament. És a dir, per una banda, que hi hagi un finançament públic, que hi hagin recursos públics. En aquest cas, aquests recursos públics poden venir tant de l'estat central, d'un estat regional o d'unes comunitats autònomes, d'un fons local o també de fons de la Unió Europea. Una cosa que hem de tenir clara és diferenciar quan el fons prové de la Unió Europea, quan són fons que estan gestionats de forma centralitzada per la Comissió Europea, aquests fons no entren dintre de la normativa d'ajuts a estat, com podria ser, per exemple, uns fons que vinguessin pel programa Horizon. En canvi, quan els estats membres tenen una discrecionalitat a l'hora d'utilitzar aquests fons, per exemple, seria en el cas dels fons estructurals, un FEDER, un Fons Social Europeu o un FEADER, aquests sí que tenen la consideració de entrarien dintre de l'anàlisi de la normativa d'ajuts a estat. Val? El segon requisit és que la mesura que jo projecti sigui selectiva. Això vol dir que vagi adreçada a un beneficiari, a una empresa determinada, a un sector concret de l'economia. És a dir, que vagi a l'empresa o un sector d'empreses determinades o un sector, jo què sé, el sector de l'automoció, el sector de l'agricultura, etc., un sector o el sector de les telecomunicacions, aquí ja es considera que tinc una mesura selectiva. Per contra, no es considera que és selectiva quan té un caràcter general. És a dir, que la poden aplicar a qualsevol empresa sense que hi hagi una part de discrecionalitat per part de l'administració. És a dir, per exemple, en els casos més fàcils d'entendre seria quan es preveu una mesura que bonificaria els contractes a les empreses si contracten treballadors amb unes certes característiques. Aquí només fa, si es compleix aquest requisit de fet, ja automàticament les empreses ja poden beneficiar-se d'aquest benefici. Per tant, tenim finançament públic que va adreçat a una empresa o un sector determinat i que li ha de proporcionar un avantatge econòmic en aquestes empreses que no trobarien en el mercat, vale? O en condicions de mercat. En aquest cas passaria quan donem una subvenció, donem un préstec bonificat o una prima o subvencionem les primes amb una garantia o fem una cessió de terrenys que no siguin a preu de mercat o fem unes bonificacions a nivell fiscal. D'acord? Tot allò que no sigui en condicions de mercat s'entén que se li està proporcionant un avantatge econòmic en el beneficiari de l'ajut. Per tant, tenim i tots aquests ajuts públics destinats o adreçats a una empresa que li proporcioni un avantatge econòmic han de tenir un efecte en la competència i en el comerç entre estats membres. Si es compleixen tots aquests requisits acumulativament, és quan la mesura en si implica un ajut d'estat que haig de regularitzar o compatibilitzar-ho. D'acord? Si hi ha algun d'aquests elements que no es dona, algun d'aquests requisits que no es donés, per exemple, que no acabés afectant el comerç entre estats membres o que no li proporcionés un avantatge econòmic, o etc., en aquest cas ja no, la mesura aquesta no entraria dintre de l'àmbit d'aplicació de l'article 107.1 d'ajuts a estat. Per tant, imaginem-nos que ara hem fet l'anàlisi, tenim una empresa que realitza una activitat econòmica, per tant, tinc una empresa i compleixo acumulativament la mesura que vull impulsar tots aquests requisits de l'article 107.1 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. En aquest cas, el que has de fer és, si es pot, compatibilitzar o regularitzar aquest ajut. Hi ha com tres vies per regularitzar-ho. Hi ha el que se'n diu el Reglament General de Sanció per Categories, el reglament de mínimis o fer una notificació a la Comissió Europea. Sempre que tinguem un ajut d'aquestes característiques, un ajut d'estat, el que intentarem fer primer és veure si el puc encaixar dins el reglament general de sanció per categories. Aquí aquest reglament recull una sèrie de categories, com diu el seu nom,
i m'estableix unes condicions generals, unes condicions específiques per cada tipus de categories. Posem un exemple. Imagineu que voleu dur a terme una mesura que sigui per impulsar projectes de desenvolupament experimental, d'RMSD. Hi ha un article específic en aquest reglament que em diu, en defineix primerament què és un desenvolupament experimental, em dirà quins tipus de costos puc subvencionar, em dirà també quin és el llindar màxim d'ajut que puc jo donar i el percentatge d'ajut que jo puc donar sobre aquests costos subvencionables. Si compleixo tots aquests requisits, més uns altres generals, com podria ser un principi incentivador, és a dir, que mai puc acabar de subvencionar una activitat que s'ha fet prèviament, és a dir, puc subvencionar les coses que es fan a partir del moment de presentació de la sol·licitud per part del beneficiari. Si compleixo tots aquests requisits, puc regularitzar o compatibilitzar aquest ajut i l'única cosa que hauré de fer és enviar una comunicació a la Comissió Europea dient-li que la mesura que he dut a terme s'acull a l'article concret del Reglament General d'Exempció de Categories. Això es fa mitjançant un aplicatiu que ens envieu les unitats a l'àrea de competència i regulació i nosaltres fem aquest tràmit davant la Comissió Europea. Un altre sistema de poder regularitzar un ajut seria el Reglament de Mínimis. El Reglament de Mínimis són uns ajuts que com a màxim serien uns 200.000 euros. Us parlo d'una manera molt general, perquè després, per exemple, el reglament de mínims o per categories també hi ha uns específics pels ajuts agraris i de pesca i també ens passa amb la regla de mínims. Però aquí em poso un reglament de mínims en general. Per tant, tot aquell es considera que les empreses poden arribar a rebre un import màxim de 200.000 euros en tres exercicis fiscals i en aquest cas es considera que aquests ajuts no distorsionen la competència i el comerç entre els membres si es fan d'acord amb el que estableix aquest reglament de mínims. Aquest reglament de mínims o que es comporta l'administració és que hem de controlar que a l'ajut que li donarem nosaltres, no, amb l'ajut que donem nosaltres, no estem superant l'ajut que ha rebut prèviament sota aquest reglament. I en l'últim cas, si el llindar que marca el reglament general d'exempció per categories el supero, per exemple, en el cas, tornem a l'exemple d'abans, en el cas de les investigacions experimentals, es permet donar mitjançant el reglament d'exempció un màxim de, són uns 15 milions per projecte i per empresa. Si jo volgués donar més, el que hauria de fer és anar a presentar una notificació davant de la Comissió Europea i la Comissió Europea examinaria i avaluaria el projecte que li he presentat i mitjançant una decisió em diria si positiva, em diria si ho puc dur a terme o no ho puc dur a terme. Us plantejo així en general tots uns conceptes en plan molt genèric, però perquè us comencin a quan veieu aquesta obligació que hi ha de fer aquestes autoavaluacions en relació amb el règim d'ajuts d'estat, que sapigueu una mica de què estem parlant, de què s'està parlant. Una altra última cosa que us volia dir és que, per exemple, en tots aquests subprojectes o aquestes activitats que ja ha dissenyat prèviament al Ministeri corresponent, l'Estat, si veieu a la normativa, ja es preveu també allà un apartat sobre règim d'ajuts d'Estat i aquest tipus de convocatòria a què s'acull, si el reglament de mínims, el reglament general d'exempció per categories, etc. En el cas que s'hagi de fer, només hi hagi la transferència de diners, però que no s'hagi fet un disseny exhaustiu de la línia, en aquest cas us correspondria a vosaltres determinar si allò entra dintre la normativa d'ajuts d'estat i si entra dintre la normativa d'ajuts d'estat, quina seria la via de compatibilització que s'adequaria més. Només, com que he vist que hi havia dins de l'àmbit de gent de salut o de gaurs, etcètera, dir-vos que en quant al tema de l'activitat econòmica té un tractament específic o diferencial quan estem parlant de l'àmbit sanitari, de l'àmbit educatiu, de l'àmbit de RMSD, quan hi ha universitats o organismes d'investigació, que en aquest cas
la consideració d'empresa depèn del sistema que té cada estat. És a dir, per exemple, en el cas d'aquí a Espanya, quan s'entén en l'àmbit sanitari uns ajuts als hospitals, s'entén que aquests ajuts als hospitals, no estan actuant com una empresa, ja que s'entén que formen part d'un sistema de salut nacional i que aquest sistema està finançat bàsicament amb diners públics i, per tant, els diners o que podrien anar-se'n cap a aquests hospitals públics quedarien fora de l'àmbit d'aplicació de l'ajut d'estat perquè es considera que en aquests casos aquests hospitals no estan actuant com una empresa. Jo, si després teniu més preguntes, estem a la vostra disposició. També sé que per mitjançant la bústia aquesta que us ha parlat la Laura, també ens podeu presentar tots aquells dubtes que tingueu. I només us que volia fer-vos és tenir aquesta visió una mica general o de conceptes o que sonés una mica quan s'estan referint al règim d'ajut d'estat, a què s'estan referint concretament. Per la part del doble finançament, no és que nosaltres ho controlem tant, però sí que dir-vos que el reglament del mecanisme de recuperació i resiliència preveu que només es pot donar ajut amb uns altres instruments de la Unió Europea o programes de la Unió Europea sempre i quan no vagin associats amb els mateixos costos subvencionables pel reglament per aquest reglament. És a dir, que quan es poden acumular diferents subvencions sempre i quan els costos que preveu aquella línia d'ajuts no han de ser diferents dels que puguin venir subvencionats per un altre fons o un altre instrument de la Unió Europea. Jo per ara pararia aquí, és que no sé si m'he passat el temps o encara hi ha una mica més de temps, i si no, estic a la vostra disposició i després quan hi hagi les preguntes ens les plantegeu. Gràcies a tothom. Sí, després de les preguntes, si hi ha alguna cosa, hi ha una resposta. Gràcies, en José. Vinga, doncs passem al proper, que és l'anàlisi de risc mediambiental, i aquí ja ho farà la Gemma. Gemma, si pots començar. Sí. Hola, bon dia. Doncs passem de puntetes a aquest principi també contemplat a l'ordre 1030/2021, que és el d'anàlisi de risc del medi ambient. En concret, l'ordre, doncs, com a principi transversal, estableix el compliment d'aquest principi i estableix que cap de les mesures, projectes o subprojectes, doncs, puguin anar en contra dels objectius mediambientals. És a dir, que no causaran un perjudici significatiu als 6 objectius mediambientals que es defineixen al reglament 2020/851, que estableix el marc per facilitar inversions sostenibles. Quins són aquests 6 objectius mediambientals als quals no hem de causar dany? Doncs us els enumero breument: mitigació del canvi climàtic, adaptació al canvi climàtic, ús sostenible i protecció dels recursos hídrics i marins, transició cap a una economia circular, prevenció i control de la contaminació i protecció i recuperació de la biodiversitat i els ecosistemes. En aquest sentit, l'ordre ens proporciona doncs, uns annexos que són, ens ofereix uns testos específics d'autoavaluació en relació al compliment dels requeriments bàsics, així com unes referències de gestió per evitar doncs, impactes mediambientals no desitjables. També tenir present doncs, les dues guies, una la veieu aquí, que és la guia del Ministeri pel disseny i desenvolupament de les actuacions d'acord amb el principi de no causar dany, i l'altra és la guia tècnica de la Comissió Europea que ens proporciona exemples de proves a aportar per justificar doncs, l'adequació al principi de no causar dany per cada objectiu mediambiental que us he citat. D'altra banda, doncs, recomanem en aquest sentit i per tal de donar compliment a aquest principi que especifiqueu a les bases reguladores o als procediments de licitació o contractació doncs, el compromís de l'administració, de les empreses o dels particulars a no desenvolupar actuacions contràries al medi ambient. En aquest sentit, i també a títol informatiu, dir-vos que a nivell de direcció general estem treballant en aquest àmbit i estem valorant l'aportació d'un informe de qualificació emès per una entitat de certificació acreditada i quan tinguem, doncs, si tenim finalment el vistiplau, doncs serà un element més a incorporar per poder justificar doncs, el compliment d'aquest principi. Gràcies. En principi, aquest és
l'aportació en relació al principi del risc mediambiental. Ara dono la paraula a la Maria José, que us parlarà de la identificació del perceptor final dels fons. Hola, de nou. Sí. Mariona, si passes l'slide. Gràcies. Diguéssim, aquesta identificació del perceptor final del fons va lligat amb tot aquest principi de transparència, que incorpora tots els fons de la Unió Europea, i encara no disposa de molta informació de com es gestionarà, però sí que hem de tenir en compte és que hi ha trimestralment s'haurà d'identificar els beneficiaris de les convocatòries d'ajudes i dels contractistes i subcontractistes en els procediments de licitació. Aquesta obligació, o tal com es preveu que es dugui a terme, recull en l'article 8 de l'ordre que estem esmentant tota l'estona, que fa referència a com es gestionen tot el sistema de gestió del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència. I aquí el que ens demanarien és que passéssim informació sobre el nom de l'empresa o del beneficiari, el seu NIF o la seva seu social, i etcètera, per acabar identificar finalment a qui han anat a parar aquests fons. Aquests fons. Es recopila tota aquesta informació i es comparteix amb la Secretaria General de Fons Europeus i es fa a través d'aquest aplicatiu, que després us donarà més informació sobre el sistema de gestió, de control i d'eficiència de l'execució i seguiment de com s'està fent l'execució d'aquest pla de recuperació. Quan hi hagi més informació, quan sapiguem més, també us ho anirem avançant. Per ara, només tenir en compte que els punts o les dades que us demanaran les trobareu en aquest article 8 de l'ordre. D'acord? I per aquí, per mi, ja estaria tota la informació que en aquests moments tenim disponible per passar-vos. Perfecte. Gràcies, Maria José. Ja acabem amb l'últim principi d'obligat compliment, que és l'etiquetatge verd i digital. Aquí, amb la finalitat de transformar l'economia i fer-la més resilient, els plans de recuperació han de situar a la Unió Europea en aquesta neutralitat climàtica i en aquesta transformació digital a través de les reformes i inversions que nosaltres estem duent a terme. No? És per això que les mesures del MRR han de contribuir a aquesta transició ecològica i digital. I en aquest cas, el pla estatal preveu un pes específic pels recursos destinats a la transició ecològica, gairebé el 40%, i del 28,2% referent als recursos previstos en quant a la transició digital. Aquí traslladar-vos que nosaltres, com a executors de subprojectes, hem de contribuir a l'assoliment d'aquests indicadors i a nivell informatiu, traslladar-vos que si no es compleixen aquests indicadors es podria produir un informe de risc i es proposarien mesures correctores en cas del no incompliment. Finalment, als principis, ja hem passat ja a tots els principis transversals de l'ordre i ara us fem una breu pinzellada de les eines de gestió de les quals ja han anat sortint al llarg de la presentació. En primer lloc tenim COFI, que és l'eina que ens proporciona el Ministeri i que és el sistema electrònic de gestió, control i seguiment de l'execució dels fons. I aquí s'hi haurà de volcar tota la informació en relació als components, mesures, projectes i subprojectes que remetin als òrgans executors, ministeris, comunitats autònomes i entitats locals. A nivell informatiu, sapigueu que actualment nosaltres encara no tenim usuaris per accedir a la plataforma, però sabem que a curt termini s'estan fent les gestions perquè puguem accedir-hi. Vam enviar quins serien els usuaris de la plataforma a nivell departamentals i se'ns ha informat que en breu tindrem aquests usuaris i la tasca a fer serà la càrrega manual dels subprojectes a nivell de comunitats autònomes. Això és a nivell informatiu en quant a l'obertura a nivell de Catalunya de l'eina de gestió del Ministeri.
En quant a la pròpia eina nostra que us ha comentat la directora, doncs estem treballant intensament perquè poder disposar d'aquesta eina intermitja que ens aporti aquest valor diferencial i no sigui només un repositori de dades. És a dir, en aquest sentit, des de la Direcció General volem doncs, obtenir una eina intermitja entre COFI i entre les aplicacions pròpies de la Generalitat per tal de que sigui l'eina de referència dels gestors dels fons, tinguem aquesta visió global de dades de projectes dels departaments de la Generalitat a nivell de MRR i tingui aquest valor afegit als gestors en el sentit de que ens permeti visualitzar i consolidar dades, extreure informes i ens aporti doncs, aquest valor diferencial que no tindrem amb COFI. En aquest sentit, dos ítems superimportants per nosaltres que ha de tenir aquesta eina és que asseguri la interoperabilitat amb COFI, és a dir, nosaltres només haurem d'entrar les dades una vegada i després doncs, es blocaran directament a COFI i també doncs, que integri els sistemes propis de la Generalitat, en aquest sentit, per exemple, parlar de TAIS com a gestor d'expedients de subvencions en el sentit de que els departaments que tramiteu doncs, convocatòries i bases que ja heu volcat la informació al TAIS, doncs, després aquesta informació s'integri en la nostra pròpia eina de gestió. Estem treballant i en breu esperem poder disposar d'aquesta eina i oferir-la a tots els departaments de la Generalitat. Finalment, com a propers passos, traslladar-vos que bueno, aquest mes d'abril, ja ho hem comentat, estem intentant treballar intensament per poder gaudir d'aquesta eina el més aviat possible. Llançarem un helpdesk extern aquí. Com us ha comentat la Laura, ara tenim l'intern dedicat als propis departaments que oferim assessorament, suport en la gestió dels vostres projectes, però la intenció és també fer arribar doncs, tota aquesta informació dels recursos a la ciutadania en general. Per tant, des de la pàgina web llançarem un model de formulari en el qual ens podran adreçar consultes a tot tipus de col·lectius, ciutadania en general, col·lectius específics, ens locals, micropimes, autònoms, tot això per tal de que els fons arribin al màxim de la població i puguem absorbir el màxim de recursos possibles. En quant a projectes emblemàtics, la Mariona, la directora, ja us ha traslladat com estem en aquest sentit i finalment doncs, traslladar-vos que també un punt bàsic que considerem és que estem elaborant un manual de procediments que englobi doncs, els procediments i la justificació d'aquests procediments que ens emana de l'ordre 1030 i els quals hem de tenir acreditats i que ens proporcionaran doncs, aquesta feina a l'hora d'acreditar que hem de donar compliment als principis transversals. Aquest manual estem elaborant-lo, disposarà de tots els procediments a seguir, de la seva aplicació, de cara també a la seva justificació i també incorporarà doncs, models i propostes de documents que us serviran d'utilitat per aplicar tots els principis. També, finalment, bueno, traslladar-vos que estem pensant també en més formacions, potser ja centrades més específicament en píndoles formatives doncs, específics per àmbits, però que en qualsevol cas sabeu que treballarem amb l'escola per fer-vos arribar al màxim de formació a la que tingueu accés. Perfecte, doncs per part meva, Mariona, ja estaria. Perdoneu. Molt bé. Perfecte, gràcies, Gemma. I si de cas ara fem una mica de repàs de totes les preguntes que hi han, d'acord? Jo intentaré contestar les que poden fer més referència a l'última part que jo he explicat i després doncs, les ponents també si vagin responent les altres. Llavors, a veure, deixa'm veure que estic aquí. Segur no em vull deixar coses. Teníem una de l'Eulàlia Rey referent a altres passes de crèdit de gestió a una entitat adscrita al departament. Sí, a veure, quan el subprojecte el desenvolupa una entitat del sector públic Generalitat, es considera que és un medi propi i, per tant, no hi ha aquesta consideració de que sigui un projecte anellat. Un projecte anellat és quan ja és a una organització tercera, per tant,
diguem-ne, una altra administració, com un ente local o una universitat, etc. Vale? O sigui, quan és un medi propi, no és un projecte en allà. I és com si fos el mateix departament qui ho està desenvolupant. D'acord? Després, el tema de l'etiquetatge verd i digital, en alguns casos no és necessari. Totes les activitats estan etiquetades en verdes i digitals per part dels ministeris. El que s'ha de fer és el que s'ha d'articular és com fem seguiment per realment justificar que són verdes i digitals. I això és una mica el que ha explicat ara la Gina. D'acord? Al Departament de Cultura hem fet dues convocatòries de subvencions, s'han generat dos informes trimestrals. Sí, ho sé, han sigut informes, diguem-ne, que el Ministeri us ha demanat de fer a partir d'Excel, fins i tot. De moment encara res a partir de COFI. Pot ser que hi hagi ministeris que us estiguin demanant ja dades, però de moment encara no són formals, des d'un punt de vista de COFI i que vagin a informes de gestió, d'acord? Qui alimenta COFI? Doncs a COFI al final, doncs, el que volem és que fem un bolcatge a partir de la nostra eina pròpia i al final qui haurà de signar els informes és el departament, és el secretari. I per tant, doncs, se suposa que el secretari tindrà personal de suport perquè ens han demanat ja passwords pel secretari i persones de suport. I també, a partir del secretari, s'hauran d'habilitar passwords per unitats gestores dintre del departament. Per tant, doncs, cada departament s'autoorganitzarà. Però, repeteixo, l'objectiu és que utilitzem un únic aplicatiu i després fem el bolcatge COFI, perquè no s'hagi d'omplir dues vegades tot. D'acord? La Núria Zamora, des de les unitats que gestionem algun projecte MRR, hem d'alimentar COFI o es farà a través de bucar el quadre de comandament que heu posat? Bé, sembla que ja ho he explicat. Val? Després, l'Alicia Ávila, la documentació de les entitats que fem als departaments per donar compliment dels fons s'ha d'incloure el logo. Bé, això és la Laura. Laura, si vols contestar. Sí. Contesta sí. Ja les que tinguis tu de preguntes de comunicació. Em sembla que n'hi ha diverses, no? Com vulguis. Si vols, les deixem pel final. Com vulguis. Acaba amb les teves, Mariona. No, jo ja em sembla que... Ah, ja has acabat? Sí. Vale. Doncs crec que en tenim tres de comunicació. Contestem aquesta de l'Alícia, que diu en la documentació de les activitats que fem als departaments per donar compliment als fons s'ha d'incloure el logo Next Generation Catalunya? Sí. Sense cap mena de dubte, la resposta és que sí. Com us he dit abans, si vols posar, Mariona, les slides de comunicació, a la pàgina 35, si aneu al manual que està publicat en el web d'identitat corporativa del govern, allà trobareu totes les instruccions d'ús d'aquesta marca. En aquest link. Vale? Després, Marcelina Bosch pregunta si hi ha logos, diu hi ha logos propis de projectes que impulsa el ministeri corresponent. Aleshores, s'ha de posar un sisè logo. A veure, si pots passar la diapo, poses la següent, per favor. A veure, si, com podeu veure aquí, en el grup aquest dels 5 logos, ja hi ha dos logos que són del govern. El del govern, estrictament, i el del plan de recuperació. En principi, encara que hi hagi un ministeri que vulgui posar el seu logo, en principi queda representat per aquests dos. Però si insisteixen molt, bueno, doncs s'hi afegeix i tampoc passaria res. Vull dir, ja en som 5, doncs en posaríem un sisè. De fet, a una pregunta que es va fer amb els responsables de comunicació del ministeri sobre si hi havia... si finalment confluïen molts logos en una comunicació, al final van dir, escolta, si n'hi ha molts, posem dues línies de logos i s'ha acabat. I així tothom surt a la foto. Tercera pregunta, diu, en l'ordre d'ajuts hem posat l'obligació dels logotips existents en el moment de publicació de les bases, però no teníem aquest logotip Next Generation. Bé, és una llàstima. Si ja ho heu fet, ja està. En tot cas, en les properes ordres, si el podeu posar... molt millor. I torno a repetir, vull dir que el manual està a la vostra disposició al web d'identitat corporativa del govern, que és gencat.cat/PID/. Jo crec que ja està, ja les preguntes de comunicació ja estan. Perfecte. Laura,
Si de cas podem passar les del plantifrau, Isidre, si vols contestar. Hola, sí, hi ha algunes mesures, però algunes preguntes me les hauràs de confirmar tu o respondre-les, Mariona. El Francesc Camps diu si l'adhesió al plantifrau com s'ha de fer. Jo entenc que no cal fer cap actuació perquè hi ha l'àmbit d'aplicació de l'acord de govern que aprova el pla indica clarament quins són els subjectes. Seria en tot cas l'exclusió, és a dir, que algun organisme que tingui un sistema propi, i això pot lligar amb aquest que es pregunta sobre el Ministeri, però potser no seria el cas perquè, de fet, s'utilitzen recursos o mecanismes que ja té institucionalitzats la Generalitat, com serà la bústia ètica. Doncs hi haurà d'haver una certa coordinació amb això. En tot cas, si algun organisme disposa d'algun sistema propi, això crec que s'està pensant més aviat amb el SOC o alguns organismes que ja tenen tradició de gestió de fons europeus que tenien uns sistemes instal·lats. Per tant, entenc que no s'ha de fer aquesta adhesió i que en tot cas es pot explicar que es disposa d'un sistema propi i que això en tot cas potser s'ha de traslladar a la Direcció General de Fons Europeus. Mm-hmm. Sobre l'enllaç al pla de mesures antifrau que no funcionava, crec que la Maribel ja ha posat l'enllaç correcte al xat i en tot cas això està disponible a la web de gestió dels fons. I el que no sé és si la Direcció General té previst un model o protocol de pla antifrau per als beneficiaris. No. D'acord. I després que crec que era la pregunta d'en Ramon Morell sobre un treballador que treballa en subvencions i es beneficia d'una convocatòria. Això precisament va ser un tema que es va tractar en la reunió del Comitè Assessor d'Ètica Pública de la setmana passada, en el cas d'un directiu en concret amb temes de subvencions relacionades amb temes energètics. La idea de reflexió de fons és si aquesta persona té un paper decisional en aquesta actuació o no. Si fa una actuació merament de tràmit, en principi no hauria d'haver cap risc al respecte. Tot això s'ha d'avaluar doncs, molt en detall, però sempre que hi hagués alguna responsabilitat i sobretot de tipus decisional, aquesta persona hauria d'estar apartada del procés de gestió. Per tant, s'hauria d'abstenir. El que queda clar és que tothom haurà de signar, tots els gestors hauran de signar el formulari de conflicte d'interès, en els que decideixen, no? Els que estan en el procés de decisió. Què més? A veure. Crec que de temes antifrau no hi ha res més. Ja no hi ha res més. Molt bé. Si de cas podem fer les de la Maria José, també. Va. La consideració del perceptor final, en el cas de la convocatòria d'ajuts. Bueno, aquí aquest article diferencia si la mesura que... si va via una línia d'ajuts, una línia d'ajuts, o bé va per un procediment de licitació. En el cas que vagi per una subvenció, el que s'entén que són aquests beneficiaris els beneficiaris de l'ajut. ¿Vale? En aquest cas, el que es demanen és que hi hagi aquestes dades que us havíem dit abans, el seu NIF, la seva identificació fiscal, el nom de l'empresa, el seu domicili i, a més, després lligant amb alguna altra pregunta que he vist després, et demanen també una sèrie més d'altres informació, com és una declaració que cedeixen a les seves dades, una declaració que compleixen a tots aquests principis transversals i també que estan inclosos en un cens d'empresaris professionals de l'Agència Tributària. Per tant, aquí hauríem de diferenciar si estem davant d'una línia d'ajuts o dintre d'un procediment de contractació. Si estem dintre la línia d'ajuts, els que haurien d'identificar serien aquests els beneficiaris finals, vale? Les persones que han rebut aquest ajut, les persones jurídiques que han rebut aquest ajut. I en el cas del procediment de contractació hauríem de veure qui és l'adjudicatari d'aquest contracte i donar tota aquesta informació sobre qui ha sigut l'adjudicatari o si aquesta licitació pública també hi ha una subcontractació, està prevista, també les dades referents en aquest subcontractista. Quan el punt informal beneficiari entenem que es refereix només al procés de licitació pública. És el que us estava dient. Diferenciem si anem
via una línia d'ajut, un règim d'ajuts, o anem via una licitació pública. I diu, els perceptors finals dels ajuts i la informació que requereix s'entén que es capturarà detalls. No ho sabem exactament. Aquí és el que us dèiem abans, que encara no està disponible tota la informació completa. Això prenem nota i també quan us contestarem sobre aquests punts ja més concrets de com anirà funcionant tot aquest sistema d'identificació, aquesta informació que s'haurà d'anar enviant trimestralment. No sé si es capturaran o no, o serien dues dades de bases diferents. Perquè també en aquesta, tota la informació que s'hauria de volcar a través del COFI és molt més extensa de la que es volca via TAIS. No sé si té previst el Ministeri o la Secretaria, en aquest cas general de fons europeus, capturar les dades d'aquesta base de dades per poder-les incorporar a les altres. No, és un tema que tenim, hem parlat amb el Ministeri i de moment encara no ens han dit com, però nosaltres volem tenir les dades. No sé si ens donen accés o no, ja veurem. Doncs no sé si hi ha més preguntes, o sigui, si ha quedat clar, o si no ha quedat clar, torneu a formular-la. Vale. I jo crec gràcies, que... José. A vosaltres. Després hi ha una pregunta de la Mercè Espasa que, si de cas, millor que jo no l'acabo d'entendre, la veritat, amb el tema de l'informe de previsió. Si de cas ens la pots enviar per mail, jo repeteixo el mail perquè ho tingueu, és nextgeneration.economia@gencap.cat per fer les consultes. I aquí, aquesta que ens envies de l'informe de gestió i el tema de la... del document que es necessita i tal, si de cas ens ho mirem millor, perquè jo no acabo de veure-ho. D'acord? A veure, què més? Si de cas, Gemma, si vols agafar tu les preguntes de tot el tema del TNSH. Sí, hi havia una en relació a unes bases reguladores de subvencions. S'entén que es trasllada a qualsevol beneficiari, per tant, quina aportació documental es preveu per part dels beneficiaris i en quin moment sol·licitud, justificació, preveieu algun model normalitzat. En aquest sentit, doncs, hi ha us podem facilitar uns models per tal que omplin els beneficiaris i jo proposaria que en el moment que ells presentessin la sol·licitud, doncs, com a documentació més aportar juntament amb la resta de documentació que els hi demaneu. En quant al model, doncs, ens poseu en contacte i us el fem arribar i, si no, doncs, es contindrà en el manual de procediments que estem treballant. Vale. Hi ha algun altre de temes de... Hi havia un tema de l'eina que ja es donen per contestats, el correu... I hi ha més temes... Més temes de comunicació. No sé si han entrat ara a darrera hora. Diu, l'adreça de correu ja l'hem repetit, per tant ja la teniu, és nextgeneration.economia@gencap.cat. Vale? Després, la Marcelina, que pregunta sobre el programa del Ministeri, la part d'educació. Diu si el programa d'educació prova més suport educatiu a centres per a la prevenció de l'abandonament escolar, ens van dir que aquest tipus d'activitats no ho requereixen. El què no requereix exactament? Potser, si de cas... Entenc que és la persona que ha preguntat que no era necessari l'etiquetatge verd en tots els casos. No, és que, clar, amb l'etiquetatge verd vol dir que si aquella activitat està etiquetada o no. Pot ser que hi hagi alguna que no ho estigui. Pot ser, perquè no tot el pla ha de tenir un etiquetatge, però pot ser que en aquest cas no ho estigui. Però la gran majoria sí, perquè els compliments de la part de sostenibilitat i digitalització són molt elevats per part de l'Estat. Què més? Totes les plantilles, informes, declaracions responsables que hem generat per la convocatòria d'ajuts han de contenir, això ja ho hem contestat, els logotips, no? Bueno, hi ha tres, em sembla que n'hi ha tres de noves de comunicació. Una diu, totes les plantilles, informes i declaracions responsables que hem generat per la convocatòria d'ajuts han de contenir els cinc logos. L'altra, les llegeixo les tres
perquè crec que les tres les podem respondre en una. En els programes per la contractació de personal per al desenvolupament de les actuacions de fons també hem de posar-hi el logo. I la tercera és a les bases reguladores també s'han de posar els logos. A veure, fem-ho fàcil. La idea és tots aquells documents on poseu el logo del vostre departament o de la vostra empresa pública o organisme autònom, al final els heu de tancar amb els 5 logos i ja està. Aquesta seria la idea, eh? No ens ho compliquem més. Torno a repetir, és a dir, si vosaltres una base reguladora, un informe, una declaració responsable ja teniu previst o ja feu de manera natural, utilitzeu una papereria vostra, doncs en aquesta papereria simplement el que heu de fer és afegir al final de tot del document, a l'última pàgina, allò com per tancar, els 5 logos. I aquesta seria la manera fàcil de fer-ho. Crec que ja està, eh? Amb aquesta resposta crec que es responen les tres. Gràcies, Laura. Bueno, jo crec que hem cobert bastant tot. Deixo de compartir un moment. He deixat de compartir o no? Sí. Sí, sí, Mariana. Vale. Bueno, doncs hem intentat donar resposta a totes les preguntes. Les repassarem per si ens hem deixat alguna cosa i si de cas doncs us donarem resposta també per correu. Els que tingueu més preguntes ens les podeu adreçar a l'adreça de correu que us he comentat. Recordar-vos que podeu trobar sempre tota la documentació i les convocatòries i tota la nostra web de fonseuropeus.gencap.cat. També qui vulgui formar part del chat i del Teams que tenim pot demanar-ho, eh? I a l'adreça de correu electrònic. I després dius que també us enviaran un formulari d'avaluació de la sessió perquè contesteu des de l'Escola d'Administració Pública. I ja per acabar, doncs, avui hem sigut, doncs, hi havia molta gent apuntada, més gent que ha quedat fora i per tant hem organitzat una sessió el dia 27 d'abril, una segona edició d'aquesta píndola. I pel que veiem, segurament n'haurem d'anar organitzant més perquè hi ha més demanda. Eh? Al final, el mecanisme de resiliència està afectant a moltes unitats i direccions generals i departaments i, per tant, doncs, segurament hi haurà més sessions. D'acord? Molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom i bé, fins aquí. Gràcies, eh? Vinga.